Bé, continuem amb la tercera taula rodona titulada Dones estrangeres i empresonament. La Jenny Cubells Serra ens presentarà els resultats de la investigació Experiències de les dones estrangeres als centres penitenciaris catalans. La Jenny és doctora en psicologia social i és personal docent i investigador en el Departament de Psicologia Social de la Universitat Autònoma de Barcelona. Responsable del grup d'investigació Estudis Socials del Gènere, el Poder i la Subjectivitat de la Universitat Autònoma i membre del grup d'investigació interinstitucional de la Universitat de Girona i l'Autònoma sobre justícia penal i penologia. Imparteix docència en el grau de psicologia i el de criminologia de l'Autònoma i els màsters de l'Autònoma també de recerca i intervenció psicosocial, el màster en psicologia general sanitària i el màster de psicologia jurídica i forense. És membre del programa de doctorat Persona i Societat en el món contemporani. Continuarem amb la Zaneta Basileva Asparuhova, ho he dit bé? Que és graduada en criminologia. Actualment treballa en Persuara Cooperativa com a mediadora intercultural a Brianzo, en el mòdul de dones, fomentant la interculturalitat com a espai d'intercanvi cultural i comunicació igualitària per millorar la convivència i el coneixement i reconeixement de les diversitats culturals als centres penitenciaris. A més, és formadora en seguretat vial en persones que compleixen una mesura alternativa a la presó i disposa d'experiència en coordinació i dinamització socioeducativa en centres penitenciaris, així com a tècnica de prevenció en mesures alternatives a la sanció econòmica. I acabarem amb l'Anna Martínez Melero, que és llicenciada en Dret per la Universitat de València, graduada en Criminologia i Política Criminal a la Universitat de Barcelona i llicenciada en Criminologia també per la Universitat Autònoma de Barcelona. Compta amb una trajectòria a l'àmbit penitenciari de més de 20 anys desenvolupant diverses destinacions en diferents centres penitenciaris. A l'actualitat i des del 2018 treballa com a jurista al Departament de Dones de Brians 1, treballant a diferents unitats de vida dins d'aquesta unitat. I l'acompanya a l'Anna La Marina, que és usuària també de la unitat on treballa l'Anna. Gràcies. Endavant, Jenny. A veure. Bueno, m'afegeixo primer de tot als agraïments que ha fet la Carmen a l'Observatori i al Centre d'Estudis Jurídics i sobretot a les dones que heu contestat el qüestionari, que us heu obert a tenir les entrevistes amb nosaltres i també als professionals que ens heu acompanyat i que heu fet una gran tasca i que també recollim les vostres veus aquí. I també a les estudiants del grau de psicologia que han format part de l'equip i que ens han ajudat a fer també tota la part dura de transcripció d'entrevistes, grups de discussió i tot això. Vale? Gràcies. Llavors, s'han dit ja moltes coses. Això és un avantatge perquè podrem anar una mica més ràpid i centrar l'atenció potser a punts que s'ha obert debat una mica aquí també, no? L'objectiu general era conèixer la situació de les dones estrangeres i s'ha de dir que la mostra que comentava l'Anna, en el cas de la recerca de dones estrangeres, hem de dir que dels 208 qüestionaris respostos per les dones, 85 eren estrangeres, d'un total d'una població de 168 en el moment que vam fer la recerca. També l'Anna parlava de que havien fet 14 entrevistes. En aquesta recerca sumem 3 entrevistes a dones estrangeres d'un projecte anterior del Ministeri, que és un projecte anterior a la Covid. I això és important perquè una constant en els grups de discussió i entrevistes amb els i les professionals comentaven l'impacte que havia tingut el Covid en el canvi de perfil. Primer que hi havia menys interns i internes, però també que hi havia un canvi en el perfil. I aquest canvi es donava específicament, com molt més clarament, en el cas de les dones estrangeres. Llavors, com ens faltava una mica aquesta part, doncs vam anar a buscar aquestes entrevistes anteriors. Ai, no, va cap aquí. Vale. Ràpidament, i només posant l'accent en aquells elements que tenen a veure més amb, o que són interessants de cara a la situació d'estrangeria. No? Un dels punts que veiem bastant diferent de les dones nacionals és el nivell d'estudis. Un 44% de les dones estrangeres tenen estudis postobligatoris i un 24% els tenen universitaris. Només un 9% diu que no té estudis. En el cas de les dones nacionals, les dades van invertides.
Hi ha poques que tinguin estudis postobligatoris o universitaris i moltes més que no en tenen o que tenen els obligatoris. Això és important també perquè parlarem després de les fortaleses de les dones, no? Que d'alguna manera també apareixia molt, molt sovint en els grups de discussió, no? La idea de que tenim un perfil de dones molt dependent emocionalment, molt infantilitzada. Els propis professionals comentaven que hi havia una tendència, no?, també a infantilitzar-les i que això s'havia de revisar. I realment veiem que tenim dones, també com deia l'Elisabet, fa una estona molt potents, també, no?, amb moltes fortaleses que cal no oblidar-les. També un altre element important en relació a les dones estrangeres és que la majoria, hi ha un 62%, que diuen que estan ben acompanyades emocionalment o bé per la família que tenen aquí o bé la que tenen en el seu país d'origen, però en canvi quan parlem del suport econòmic aquest no el tenen massa present, no? Tenen un 22%. Aquesta és una situació que només es dona en el cas de les dones estrangeres i és que sovint elles han vingut aquí, han fet una migració per millorar la situació econòmica i són responsables també d'enviar diners en el seu país d'origen. Per tant, han de mantenir-se visquent aquí i amb la família que tenen aquí, si és el cas, i a més han d'enviar diners al país d'origen perquè potser hi ha uns avis o uns oncles o qui sigui que està ajudant a la seva descendència quan no estan aquí les criatures. Val? Llavors, això fa que sigui per elles especialment important la qüestió econòmica i la qüestió de la inserció sociolaboral. I ho veurem també perquè ho veurem també quan parlem de la vida a presó, que també està molt, molt present. Un altre element, però que ja ha parlat la Carmen i no li donarem més voltes, és el tema de l'envelliment de la població. També passa en el cas de les dones estrangeres. Fixeu-vos que hi ha un 30% complint condemna entre els 30 i els 39 anys i un 29 entre els 40 i els 50. Si a més veiem que un 57% de les dones estrangeres que estan complint condemna són primàries, vol dir que l'inici de l'activitat delictiva també és tardana. Val? I això sí que és nou. Llavors hem tingut testimonis, no?, d'alguna dona que deia: jo treballava, el meu marit també, va caure malalt, jo no podia pagar una infermera o algú que el cuidés i per tant vaig deixar de treballar. Aquesta situació s'ha anat allargant i ara ja no tenim ajuts, ja no tinc atur, no puc tirar endavant. Val? Llavors va ser el seu primer delicte, que a més com que tampoc tenen ni contactes amb la delinqüència previs ni saben massa bé com fer-ho, doncs a la primera de canvi, detinguda i cap a dins. No? Llavors això van ser diversos testimonis també en aquest sentit, no?, que també ens parla de la manca d'ajuts, no?, i de la situació complicada que també comentava la companya d'Àgora, dels preus dels lloguers, no?, de lo difícil que és viure, i per exemple, a Barcelona. No? Un altre tema que també és diferent en el cas de les dones estrangeres és, si és ben cert que els dos delictes prevalents són tràfic de drogues i patrimoni, els percentatges s'inverteixen quan es parla de dones nacionals i estrangeres. Un 44% de les dones estrangeres estan complint per tràfic, mentre que un 33,9% per patrimoni. En el cas de les dones nacionals, només un 15,6% estan complint condemna per tràfic i un 60% per patrimoni. Si a més això ho posem en relació als hàbits de consum, també sorprèn que les dones estrangeres, que són les que més condemna compleixen per tràfic de drogues, són les que menys consumeixen, val? Mentre que en el cas de les nacionals el consum és més alt. I un altre aspecte també important i que té a veure també amb aquesta centralitat del tema econòmic, de la millora econòmica, en el cas de les dones estrangeres que han d'enviar diners al país d'origen, si mirem quina ha sigut la raó per la qual han iniciat aquest projecte migratori que les porta aquí, un 26% és per un tema econòmic, per millorar l'economia. També se li podria sumar el 7% que diu busco un futur millor, que també incorpora, no?, aquest benestar. Un 25% ho fa per reagrupament, o bé perquè ja té família aquí i bé per reagrupar-se, o bé perquè venen obrint les portes per portar la família després.
Un 8,2% estan fugint de violència de gènere per part de la seva parella en el país d'origen. I un 16% estan fugint per altres temes, altres tipus de violència, a vegades també situació política del país. I un 7,1% estan aquí sense projecte migratori perquè han estat amenaçades o enganyades per màfies per venir a delinquir. Val? Aquestes són les no nacionals que estan per delicte de maleta, que li diuen, o que han fet de mules, que no estan aquí dintre d'un projecte migratori, per tant, aquí tampoc tenen arrelament. Moltes vegades no coneixen l'idioma, altres sí, depenent del país, però no coneixen la nostra cultura. Solen ser dones joves i són les més vulnerables, perquè a més no tenen arrelament i tenen només el seu punt de contacte al país d'origen. I un 5,5% estan aquí per tràfic de drogues, no? O sigui, que també fora de projecte migratori. Quan a la vida a la presó s'ha de dir que són en el qüestionari, quan responen, són molt optimistes respecte a la seva salut física i mental. Però quan comencem a parlar amb elles en entrevistes o en els grups de discussió, la salut apareix com un tema molt que les preocupa molt. I en resumides, no, resumint, el que diuen és que el seu estat de salut mental i física empitjora quan estan a la presó. Llavors diuen que estan sobremedicades en el cas de salut mental, també, per altra banda, a vegades diuen que els hi falta medicació que prenien en el seu país i que aquí no els hi recepten i és més complicat d'aconseguir, etc. També s'ha de dir que hi ha un 89% de les dones estrangeres a presó que estan treballant, estan en destins laborals. És un percentatge superior al de les dones nacionals i té a veure amb aquesta necessitat de mantenir-se aquí i enviar diners al seu país. També són les que més participen en els programes d'intervenció que s'ofereixen a presons. I, a més, si us fixeu, els percentatges tenen també aquesta coherència amb la preocupació per la reinserció laboral. Un 70% fan cursos de formació professional, un 68% milloren el nivell educatiu, un 65% fan el Pare i Pensa i només un 33% i un 36% participen de programes de drogues o salut mental. En el cas de les dones nacionals, la participació és inferior i, a més, s'inverteixen els percentatges quan a l'especialització de la formació. Fan més Pare i Pensa, drogues i salut mental i menys nivell formatiu o formació professional. Quan a la vida a la presó, les dones estrangeres parlen molt de precarietat econòmica. Llavors, expliquen que tot i que treballen, perquè a més es preocupen d'aconseguir un bon destí laboral, diuen que guanyen menys diners dels que necessiten per poder pagar els preus tan alts de l'economat. O sigui, aquí veuen un desequilibri, no? Entre el que cobren i el que paguen dins de la presó, diguéssim, no? D'altra banda, aquesta precarietat econòmica està lluny com d'acceptar-la, llavors busquen formes, no, de poder-li donar sortida a això. Llavors ja hem detectat pràctiques d'economia alternativa diversa, bescanvi, el que elles anomenen la rutina, prostitució, que ja ha comentat algú l'Anna, i el tema de la prostitució apareix especialment en grups de discussió i en entrevistes individuals, i fan referència a que és una pràctica sobretot de les dones estrangeres per aquesta necessitat, no, d'enviar diners a fora, que no vol dir que no hi hagi dones nacionals que també la practiquin. Els centres sí que tenen coneixement d'això i busquen formes, no, de gestionar aquesta pràctica, com per exemple demanant algun tipus de prova durant mesos, no, abans d'acceptar un vis-a-vis amb una nova parella, no? Llavors, tota aquesta part va encaminada com a regular aquesta pràctica, però caldria veure què és el que hi ha darrere, no? I a més, els professionals tenen moltes idees al voltant d'això. Algunes sí que diuen que és un tema econòmic, però també es parla molt de necessitat emocional, etc., no? De dependència emocional, vull dir que també seria un tema a explorar. També es queixen de la discriminació amb l'oferta formativa i laboral respecte dels homes, que tenen com diguéssim, una preparació i una oferta més
efectiva cap a la inserció sociolaboral. I també en el cas laboral, quan el reglament no permet que un destí estigui ocupat per homes i dones, normalment el matí, que té més hores, l'ocupen els homes, i la tarda les dones, amb la qual cosa al treballar menys hores cobren menys diners, no? Llavors aquí es veu, bueno, elles entenen que aquí hi ha una discriminació. Quan el projecte migratori, un 44% de les dones que responen al qüestionari tenen arrelament aquí, un 18% vol tornar al país i un 38% no acaba de tenir arrelament, l'està construint i no vol tornar. El que és important és que el 83% d'elles tenen un projecte de futur. I els punts bàsics tenen a veure amb la família, amb la feina, amb els estudis. Un 12% són emprenedores, tenen una idea de negoci que volen posar en marxa quan acabin, i només un 2% vol demanar la sol·licitud d'expulsió. I hi ha un 17% que a mi em sembla interessant, que entre les respostes d'aquest altres apareix de manera repetida la idea de fer de voluntàries per treballar amb alguna entitat externa que doni suport a les dones acompanyant-les en el moment de l'escarcel·lació. Perquè és un moment difícil, angoixant, perquè no tenen recursos, perquè no coneixen el sistema i com accedir a aquests recursos, especialment les dones estrangeres. Llavors em sembla interessant, no? com aquesta necessitat que elles identifiquen. Quan a les conclusions, molt ràpidament, no parlem d'un grup homogeni, hi ha molta, no? Hi ha com itineraris diferenciats, aquestes no nacionals que deia, també dones immigrants que venen amb un projecte clar d'obrir-se camí aquí, de millorar la situació, i immigrants de segona generació que veu han arribat molt petites o ja han nascut aquí, per tant, coneixen la cultura, coneixen la llengua, tenen arrelament i han estat escolaritzades aquí, no? Important també la idea de les vulnerabilitats, també ha sortit, s'ha parlat de les violències de gènere, ho han comentat diverses de les ponents anteriors, i s'ha de tenir en compte, però també penso que és important el tenir en compte les fortaleses. Hem parlat també de que l'empresonament merma l'autoestima, no? Genera un impacte emocional molt negatiu. Llavors, poden oblidar aquestes fortaleses, no? Llavors, també està bé que el sistema, no? Que dintre de la presó i els agents jurídics puguem, no? Ajudar a retornar aquesta imatge de fortalesa perquè puguin posar-la en marxa. També s'ha de dir que els professionals comentaven que amb el tema de la Covid havia canviat justament que faltaven més joves de delicte de maleta, no? Que havien estat les fronteres tancades, per tant, no havien entrat, i que trobaven a faltar en el mòdul aquest perfil. Per què? Perquè són dones amb empenta, amb estudis, amb habilitats socials, motivades. Llavors, ajudaven els professionals a motivar aquestes altres dones que potser estan més deprimides, no? amb menys ganes de fer coses. Llavors, trobaven a faltar aquest perfil. Vull dir que també són fortaleses que estan presents i que fins i tot han sigut detectades, no? I s'han fet servir. També la importància dels vincles, que ja en parlarem més després, i en el tema de les dones estrangeres, elles també perceben, perquè s'hauria de veure després amb dades, però perceben que tenen una major dificultat per accedir a permisos i també a la presó preventiva i de més, no? Llavors, d'aquí també les traves burocràtiques que posa la llei d'estrangeria, no? Esperar a que vencin els penals per renovar la documentació, quan realment la llei no obliga, sinó que diu es valoraran. Llavors, una de les propostes és justament revisar la implementació d'aquesta llei, que ha arribat a un automatisme, no? D'haver d'esperar sempre aquests 5 anys. També apareix, elles parlen molt de referents positius, que poden ser algú de la família, però pot ser també una persona, un professional d'interior, de l'equip de tractament o d'una entitat externa, no? Que fan de referents positius i que els hi donen el clic, no? com per canviar, per motivar-se, per tirar endavant. Llavors, seria interessant reforçar, és una de les propostes també, reforçar aquests referents positius atenent a la diversitat cultural, donant-li èmfasi. Quan a les propostes, una trenca una mica amb alguna de les idees, com per exemple la de crear un centre penitenciari únic de dones, no? Perquè
El que veiem també és que si anéssim més cap a un model penitenciari mixt que Catalunya ja té, no? D'alguna manera, amb aquests mòduls dintre dels penals masculins, ja generen que hi hagin espais compartits, no? I que siguin mixtes. La veritat és que el fet de que hi hagi aquesta separació, sobretot en penals masculins, augmenta els conflictes, suposa una discriminació per l'accés a recursos per les dones, també té problemes o comporta problemes per als professionals que hi treballen per aquests conflictes i també perquè estan en els grups de discussió a parèixer menys tinguts, no? per altres professionals de centres masculins. I també perquè el trencar amb aquesta separació facilitaria la inclusió de persones transsexuals, transgènere i no binàries. I de la mateixa manera, quan hem preguntat o ha sortit el tema del debat de la creació d'un centre únic per dones, estaven d'acord les dones que no tenen arrelament, les estrangeres de delicte de maleta, que prefereixen un centre nou amb dutxes a la cel·la, però no per les dones que tenen arrelament i que tenen familiars, no? Lluny d'aquest centre, no? Que llavors veuen que corre perill el vincle. Com fer això? Nosaltres pensàvem en experiències mixtes que ja s'estan fent a Galícia, per exemple, o al mòdul familiar de la presó d'Aranjuez. També ha anat prioritzar les mesures alternatives, com fan en altres països europeus, i en el cas de Catalunya, no, anar ampliant com aquests espais que ja són mixtes en alguns centres penitenciaris i posar l'accent en aquells serveis, diguéssim, que les dones no tenen. No? L'Elisabet parlava, per exemple, del DAEDIT, no? Les persones amb discapacitat intel·lectual. Hi ha un DAEDIT per homes, no, les dones no tenen aquest servei. Hi ha un centre penitenciari de joves, però pels nois, no per les noies. És a dir, com posar també una mica l'accent aquí. Igual el fer-ho mixta podria facilitar-ho. Quan a enfortir la reinserció sociolaboral, així com moltes coses ja han sortit, dic algunes idees base, com per exemple repensar i reforçar la col·laboració amb les universitats perquè aquestes dones que ja tenen estudis universitaris o postobligatoris puguin continuar, ajudar-les i facilitar el tràmit d'homologació d'aquests estudis del seu país mentre estan complint condemna per facilitar la inserció després. I bueno, aquí hem dit alguns, un protocol d'escarcel·lació per les dones estrangeres, que també ha sortit, no, abans en general, però ara seria per les estrangeres, i donar més força als pisos i unitats dependents. Passo directament al tema dels vincles, perquè hi ha un tema que em sembla important. Ha sortit molt, no? S'han parlat del patiment, no? per les criatures que queden a casa, que no es pot parlar amb elles. Llavors, una de les propostes que considerem que no ha sortit encara, que és fonamental, seria revisar la pràctica d'utilitzar els permisos per a comunicar, trucades, videotrucades, visites, etc., com a reforçadors de conducta. Perquè doncs, de la mateixa manera que l'alimentació, no, assegura, no, la salut física, doncs les comunicacions fan el mateix efecte a la salut mental, no? Aleshores, treballar aquesta part. Sobretot, algunes de les dones estrangeres ens han dit, clar, jo ara em trobo que o faig un vis-a-vis amb la meva parella, que és d'aquí, o faig una videotrucada amb els meus fills que estan al país d'origen, però no puc fer les dues coses, no? I són dos vincles força importants. També una de les idees era, en temes de violència, fer un model integral per a aquelles dones estrangeres que han vingut aquí a delinquir forçades o amenaçades, no? Víctimes de xarxes o de coaccions. I l'altra seria també fer un seguiment juntament amb serveis socials de les dones que sabem que han patit violència de gènere i estan complint condemna per tal d'ajudar-les en aquest moment, no? de sortir en llibertat i de tornar en el seu entorn més proper on potser podria, no, reemprendre's aquesta relació de maltractament. I fins aquí, perquè no hi ha més temps. Si de cas, teniu la memòria i si voleu obrim debat o el que vulgueu. Moltes gràcies.
Moltes gràcies, Jenny. I donem pas a la Zaneta. Funciona, sí. Sí. Primer de tot, felicitar-te per la investigació i a les teves companyes. Donar les gràcies també a l'Observatori Català i al Centre d'Estudis Jurídics per confiar i convidar-nos a Suara Cooperativa i al projecte intercultural de mediació intercultural, i a mi com a mediadora intercultural en el... Gràcies. En el Centre Penitenciari Brians 1, en la unitat de dones. Vale? Jo vull començar una miqueta sobre els reptes i les funcions que tenim els mediadors interculturals, en aquest cas específicament amb dones. El tema és que les dades que tenim de dones estrangeres, el percentatge de procedència no és tan significatiu ni específic com en els centres de l'home, i per aquest motiu des del Servei de Mediació es treballa més des de l'intercanvi cultural i la gestió de conflictes a petició del propi centre penitenciari que va detectar aquestes necessitats. Des de la nostra entitat entenem el tema de la interculturalitat com un espai, no, de foment d'intercanvi cultural i de comunicació igualitària. Les diferents tasques que realitzem com a mediadors interculturals són per fomentar el procés de canvi, de millora en les relacions i en la convivència, fomentant la comunicació i promoure la interrelació entre les persones o grups que pertanyen a diferents cultures, etc. Nosaltres comprenem la diversitat, construïm els ponts i som els enllaços entre els professionals, les famílies interns i internes, en els aspectes culturals que poden dificultar l'enteniment, la comprensió i la convivència en el dia a dia en el centre. Partim, com he dit abans, de dos reptes principals: l'intercanvi cultural i la comunicació eficaç i igualitària. Com a intercanvi cultural, volem facilitar els espais d'aprenentatge i compartir per poder conèixer les persones, comprendre i entendre per quins motius actuen, com actuen o tenen les conductes que tenen. Sempre des del punt de vista cultural, per evitar el tema dels prejudicis, pors, fòbies que poden desencadenar-se pel desconeixement cultural. I en segon lloc, la comunicació eficaç i igualitària, busquem promoure i crear una autonomia per moure's en el context. Fem de pont davant dels codis culturals, facilitant les formes de comunicació per evitar la creació d'interferències o conflictes per aspectes culturals. També volem garantir que tothom tingui tota la informació rellevant, que siguin coneixedors dels seus drets i deures i acompanyar-los a posar en pràctica. Els objectius més específics com a mediadors interculturals: volem fomentar els espais de diàlegs i habilitats comunicatives que facilitin la comprensió i relació, així com el coneixement i el reconeixement de la diversitat cultural. Treballem des de la cultura de la pau, entesa com els valors, actituds, comportaments i conductes que rebutgen la violència, per millorar la convivència en interculturalitat. Promovem la prevenció i la gestió de conflictes, tant d'índole personal com intercultural, i impulsem la participació social treballant conjuntament amb el centre per la igualtat d'oportunitats i drets. En aquest cas, els professionals del Servei de Mediació Intercultural en Brians 1, a part de basar-se en totes les tasques, en tots els objectius i realitzant les tasques, també realitzen una tasca molt important, i és l'acollida de nous ingressos preventius. Majoritàriament ho fan amb estrangers, però també persones que siguin nacionalitzades poden anar a aquesta acollida que fan els meus companys. Per què es fa aquesta acollida? Doncs per explicar i fer-los coneixedors de la normativa i el funcionament del centre. En aquest cas, en el mòdul de dones, Brians 1, que ja són penades, no? I, bueno, la majoria són penades i ja algunes tenen experiència com a preventives, són les pròpies internes qui realitzen aquesta tasca sota el nom de gestores d'acollida,
i ho fan amb tots els ingressos, independentment si són estrangeres o nacionals. La seva funció principal és implicar-se en l'acompanyament del nou ingrés, sobretot el temps que considerin oportú, explicant el funcionament, les diferents activitats en el mòdul i ajudar a desestigmatitzar l'imaginari negatiu i la por que tenen els nous ingressos al centre. Jo vull dir que també com a professional també he participat en aquestes acollides i he après moltíssim de, sobretot, temes tan bàsics com són els temes de les instàncies. Una instància serveix per una cosa, l'altra, doncs les pròpies gestores, juntament amb les nouvingudes, m'ho van explicar i ho vaig poder aprendre. Vull posar un exemple d'una noia que és d'origen brasiler, la qual va ser d'un gran suport quan venien les conciutadanes seves sobre aspectes relacionats moltes barreres idiomàtiques, la diferència cultural i la por que podien experimentar aquestes nouvingudes. Aquesta noia va ser capaç de proporcionar molt suport emocional i social, evitant així un aïllament i un aïllament d'aquests nous ingressos. També ens va fer suport en les seves companyes que en van vindre tant de l'Amèrica del Sud com l'Amèrica Central. Vull fer un petit èmfasi en les diferents activitats que realitzem des de l'equip de mediació intercultural per fomentar aquest intercanvi cultural i aquesta comunicació eficaç i igualitària. Vàries activitats com, per exemple, la creació de receptes de cuines internacionals que volíem fomentar la interculturalitat a partir de la cuina i les tradicions perquè es mantinguin connectades amb les seves terres, les seves procedències, així com poder conèixer també altres cultures. Van potenciar la creació d'un vídeo intercultural per promoure la comprensió intercultural i el respecte de les diferents cultures i perspectives a partir de la generació d'aquest vídeo i aquests continguts culturals que afavorien la inclusió i la creació d'un bon clima i de convivència. Aquests dos projectes els van fer conjuntament amb Andròmines, amb temes de TICs, que ens van fer de suport molt. Un altre projecte que vam iniciar amb Creació Positiva és el projecte de sexualitat i interculturalitat per fomentar una educació sexual inclusiva i respectuosa de la diversitat cultural i de gènere, sensibilitzant sobre els estereotips de gènere i la discriminació sexual a diferents cultures, abordant temes relacionats com la sexualitat femenina des d'una perspectiva intercultural. I per últim, però no per menys important, el taller de gestió de conflictes, que aquest em parteixo jo personalment, que té com a objectiu proporcionar habilitats i eines per abordar els conflictes de manera constructiva, efectiva i assertiva en diverses àrees de la vida, també en la qual s'inclouen el context intercultural, on es buscava la fomentació de l'empatia i la mútua comprensió entre les persones de diverses cultures per poder evitar diferents malentesos. Una pràctica també que es celebra des del centre i és molt guai és el tema del Ramadà, la celebració del Ramadà, a la qual es pot inscriure qualsevol persona que vulgui participar. És a dir, independentment de l'origen, independentment de la cultura, de l'ètnia, de les tradicions, qualsevol persona pot adherir-se a la celebració del Ramadà. I ara vull fer dos exemples molt ràpids per finalitzar ja de com el Servei de Mediació Intercultural ha treballat dos exemples que es van detectar. No? Vam detectar que des de algunes internes, quan netejaven les seves cel·les, tiraven aigua per l'aigua de la neteja, la tiraven per les finestres. Quan es va detectar això, es van parlar amb elles i elles mateixes ho reconeixien que ho feien, però que ho feien perquè és una pràctica habitual en els països de procedència propis de l'Amèrica del Sud, i més concretament de poblacions una miqueta més petites. No? Des del servei tant de mediació intercultural com l'equip de tractament vam explicar que aquest tipus de pràctica aquí en Espanya estan sancionades administrativament, igual que regar amb aigua les flors en hores
no concretes, no? Es van posar diferents exemples per treballar una miqueta l'empatia, de si, bueno, pues si tiras un cubo de agua por la ventana, imagínate que te cae a ti. Mucha gracia no hace. Sí que és veritat que ho van comprendre molt bé i, de fet, des de llavors no hem tingut cap tipus d'avís o d'alarma de que han tornat a llançar aigua per la finestra. I un últim exemple, que és molt interessant de treballar, és el rol de la dona segons les diferents cultures. És un tema que vam treballar també en sexualitat i interculturalitat, l'activitat que fèiem. Sí que és cert que hi ha una certa civilització dels rols dels gèneres i moltes que porten temps vivint en Espanya o són nacionalitzades no comprenen encara els matrimonis de conveniència o com és que encara hi ha dones que no surten del patriarcat i, a més, que encara el defensen. Aquí l'objectiu del mediador és crear un espai on les dones es puguin comprendre mútuament i treballant juntes, sobretot proporcionant informació educativa sobre els rols de gènere i les dinàmiques patriarcals que existeixen avui en dia, ajudant a comprendre que aquestes qüestions poden contribuir al conflicte i com es poden abordar d'una tema constructiva. Per finalitzar, vull tornar a agrair la invitació i la confiança del Centre d'Estudis Jurídics, a l'Observatori, per oferir-nos aquesta possibilitat com a mediadors interculturals i més en dones de donar aquesta perspectiva i de com treballem temes de convivència, comunicacions assertives i com gestionem els conflictes de diferents índoles. Moltes gràcies, Aneta. Tenen la paraula l'Anna i la Marina. Doncs moltes gràcies per convidar-nos a participar a aquesta taula i juntament amb la Jenny, que ja ens coneixem de diverses trobades, i amb la Saneta, que a més treballa amb nosaltres. I havíem pensat que, si tenim en compte les dades estadístiques, ens trobem que el sistema de previsió de català hi ha un percentatge molt elevat de dones estrangeres i està molt bé perquè s'hagin fet investigacions en aquest sentit, no? Jo crec que és una dada que és suficientment rellevant perquè posem la mirada en aquesta població i la tinguem present a l'hora de conciliar aquest mandat que tenim constitucional de rehabilitació i reinserció juntament al compliment de la normativa d'estrangeria, que ens ho posa una mica difícil. Llavors, clar, nosaltres com a mandat, en el cas de penades, quan independència siguin nacionals o siguin estrangeres, la idea és intervenir per aconseguir una reintegració social. Clar, a l'hora d'intervenir tenim diferents itineraris. Llavors, tenim una gran varietat de dones a la presó que tenen, que estan en diferents moments. Hi ha internes que tenen arrelament, internes que no tenen arrelament, internes que volen que no tenen arrelament i es volen quedar al nostre país, internes que volen marxar el més aviat possible al seu país. És a dir, tenen una varietat de dona estrangera que és molt interessant, no?, treballar en aquest sentit, no? El que havíem pensat, en comptes de soltar un rotllo, perquè ja és molt tard, i no ja només perquè sigui molt tard, sinó també i fonamentalment perquè jo crec que totes aquestes investigacions que van dirigides cap a la dona tenen un... tenen les principals destinatàries a les dones que estan en presó. Llavors, què millor fer un tancament que donar la paraula i que la cega, una pròpia persona que està impressionada, que pugui donar la seva experiència, que no pas nosaltres, des de més fora, no? Llavors, vaig parlar amb la Marina i vam trobar que la Marina és una persona que crec que ha fet una molt, molt bona feina, que ha estat capaç d'analitzar tots aquests esdeveniments que han portat a delinquir i que tota la seva trajectòria dins de la presó també ha estat capaç d'analitzar-la i fer una lectura positiva d'aquest esdeveniment que ha tingut per entrar a la presó, no? Ha fet un llarg recorregut, la seva història té alt i baixos, però jo crec que pot ser molt inspirador, oi?, per unes altres internes que estan en una situació similar. Llavors, la idea seria aquesta, no? Estava parlant de l'Elisabet, ha parlat de Jenny, hi ha moltes internes que tenen aquestes fortaleses i jo crec que li hem de donar pas, no? I hem d'explicar que hi ha dones que són molt valentes, hi ha dones que fan un bon procés i hi ha dones que volen fer coses, no? I qui vol, pot, llavors volíem explicar això. Llavors,
Bueno, la Marina representa tot, és una dona, és mare, és estrangera, té un pit que té un itinerari de retorn i, bueno, i la idea és que ens expliqui una mica la seva experiència. Havíem pensat, hem treballat molt ella i jo, i com que, bueno, sí que ha estudiat català i ho entén, però no se sent tan còmoda, havíem pensat en canviar-nos al castellà. I també una mica dirigir, fer una mica d'entrevista perquè, bueno, que pugui explicar i que li pugui ajudar una mica en aquest procés. ¿Vale? Pues, bienvenida y muchas gracias por participar. Bueno, ¿sí, no? Buenas tardes. Me llamo Marina, tengo 31 años y soy de Brasil. Tengo una hija de 13, recién cumplidos, y mi familia es mi madre, mi hija y mi hermano. Y estoy aquí por maleta, como muchas brasileñas, con 3 kilos de cocaína por tráfico internacional. Y llevo 4 años ya aquí y fui presa en El Prat de Barcelona en 2019. Bueno, ya has dicho que portas con temblada. Ya has dicho que hay mucho tiempo en prisión. Mi corazón me sale por la boca. Estoy muy nerviosa. Bueno, hemos tenido, bueno, ella, hemos tenido muchas conversaciones, ¿no? De tu paso, de cómo has estado por la cárcel, ¿no? ¿Cómo ha sido este paso por la cárcel? ¿Qué crees que te llevas de todo este tiempo que llevas ingresada en prisión? De todo que llevo es mucha experiencia. Eso nadie puede sacarme, quitarme. Y me torné una persona mucho mejor. He entrado loca, de alguna manera, sin disciplinas. Y ese tiempo me ha hecho cambiar totalmente. Me torné una persona más coherente, más paciencia, pero aún me falta mucho. Pero más paciente, más amable. Pensa más en mis compañeras y en los demás y voy a salir con mucha cosa positiva, la verdad. Pero de lo malo he sacado el bueno. Cuando me explicabas tu trayectoria, de hecho yo te conozco en un momento que estás en un altibajo, más bajo que alto, que bueno, que los primeros años de tu ingreso en prisión no estabas igual que estás ahora, ¿no? Porque ahora, de hecho, se te ven los ojos, la mirada, estás más tranquila, más relajada. ¿Por qué hiciste de repente ese clic, ¿no? ¿Qué es lo que te hace que hagas el clic para poder cambiar, ¿no? Y cambies esa actitud, que tú decías misma que entré muy loca, estaba muy loca y no estaba igual que ahora. Claro. Bueno, como he dicho, entré sin disciplina, pensaba que estaba fuera, la cárcel era fiesta y me apegué mucho a muchas personas y tuve dos personas que me consideraba mucho mis amigas y que me decepcionó mucho y era en otra cárcel y con la decepción tuve una depresión, una pequeña depresión y me fui de esta cárcel para intentar bueno, lejos de todo eso que había sufrido. Y fue donde pensé, bueno, ahora sí estoy en la cárcel. Me desperté, eso fue en 2021. Me desperté y me discipliné yo misma. Seguir, solo pensar en salir, que la vida no es aquí dentro. Mi vida es afuera, que tengo que sufrir por mi familia. Porque al principio sí sufría, pero como tenemos, vino la pandemia y teníamos el móvil para recibir las llamadas y eso. Y entonces fue pasando los años y fui viendo que mi vida estaba ahí y no aquí. Y yo hacía mi vida aquí, vivía el día y no pensaba en la mañana. Entonces me he hecho el clic y eso, básicamente eso, la decepción de haber entrado en la cárcel, pues sin decepcionar con personas que quería muchísimo. Y eso me ha hecho cambiar y pensar, mira, yo y yo. Poner la mirada, tener un objetivo fuera, ¿eso te ha ayudado a ti? O sea, tener el objetivo no dentro de la cárcel, sino mirar hacia afuera. Sí, pero ese objetivo me ha hecho sufrir mucho, porque quería salir mañana, ¿sabes? Entonces, claro, todo es un tiempo, hay que tener tiempo para todo. Y mi objetivo de estar con mi familia, de todo que tengo en mente, sufrí por el tiempo, porque el tiempo duele. Pero sí, también me ha hecho muy fuerte pensar que tengo personas fuera, que tengo objetivos y que no está aquí. Mi vida no está aquí.
Y la verdad que el último año que fue con The Jugging Brilliance, que vamos a entrar en eso, me ha hecho más tranquilo, más pacífico, ¿no? De mi parte, esperar más, saber esperar, estar más tranquila con la tan soñada libertad. ¿Has hecho programas de tratamiento, programas formativos? ¿Has aprendido algo? Sí, mucho. Hice embarazo de la maleta, pero como no estaba muy concentrada en la cárcel, y para mí hoy no me acuerdo muy bien, pero claro, ya con la experiencia, ya lo sé que coger una maleta nunca más en mi vida, a no ser para viajar y sin drogas. Claro, y hice cocina, Baraz me ha dado oportunidad de trabajar en cocina, trabajé un año en cocina, he hecho riesgos laborales y luego he hecho gestión emocional. Aquí en Brillans, el Vida en Comunidad, que el profesor mejor no podría tener. He aprendido mucho, he tenido mucha claridad con qué realmente quiero, porque tenía claro que quería trabajar, estudiar y estar con mi familia, pero con este programa, con las preguntas y el estudio, hice con que yo pudiera tener claro el que realmente quiero, cuáles son mis objetivos que tengo que destacar. Que es tener mi negocio y seguir mis estudios de estética, mi negocio, comprar mi casa, viajar. Entonces eso tenía todo acumulado junto, pero me ha hecho dividir como hay un ejercicio que es de pedaño en pedaño y eso me ha ayudado mucho. ¿Qué quiero yo? ¿Cuáles son los pedaños de mi vida? ¿Cuáles son los pasos que voy a dar? Así que recomendarías hacer los programas de tratamiento. Sí, ejemplo, mucho. Gente, ¿sí? Sí. Pero está centrada en los programas, si no, no sí. sirven. Sí, sí, aquí está centrada, sí, porque no. Hay experiencia. El primero no estaba centrada y el último sí. Y sí, hay que estar muy centrada y llevar muy en serio. Hay que llevar en serio los programas porque te ayuda mucho. ¿Tú has notado que has tenido el mismo acceso a los programas, al trabajo, a la formación que cualquier otra persona que no sea extranjera? Sí. Sí, la formación es muy importante dentro de la cárcel, principalmente para nosotros extranjeros, porque llegamos, bueno, a mi caso, he llegado sin entender nada, tapaba los oídos porque no entendía nada, no quería escuchar a nadie. Y entonces, el primero fue entrar en la escuela, es Castilla 1, y poco a poco me fui a profesional en otras formaciones, y también el curso de cocina. Tuve una oportunidad de trabajar en cafetería en otra cárcel y hoy la oportunidad que tengo es por el curso, por el riesgo laborales, por el COINA y también lenguas, ¿no? Que para poder dialogar, porque tengo mis paisanos, bueno, no mis paisanos, una paisana mía que la quiero mucho, pero que yo no sé cómo todos la entienden, ¿sabes? Y yo me quedo, uy, pero ¿cómo podéis hacer con la gente que dice, no, porque cuando yo quiero hablo despacio? Entonces, para nosotros es importante el nivel formal, ¿no? Formativo, porque en realidad en Brasil puede ser que no me sirve mucho de ese formativo que tengo. No sé, la verdad que no sé, pero aquí sí, aquí es importante para estar también en un sitio mejor. ¿Y a nivel de relaciones con otras internas? ¿Te ha sido difícil? Bueno, al principio sí, porque no toleraba mucha cosa, era muy arisca, pero con el pasar de los tiempos fui respetando más mis compañeros. Yo creo que el respeto es el principal de todo en la cárcel. Si yo respeto, me van a respetar a mí. Y hoy, en el nivel que estoy, en septiembre digo, de 2023, tengo un nivel muy bueno con las internas porque las respeto a todas. Claro que también soy persona que a veces soy impulsiva, ¿no? A decir, ¿dónde estamos? Voy a hablar y no tengo manera, pero luego me digo, perdóname, me he equivocado con la manera de hablar, pero sin violencia, sí, eso no, no. Y hoy sí que estoy, que llevo mucho mejor. ¿Con los profesionales? ¿Te has sentido, ha sido fácil las relaciones? ¿Te has sentido acompañada? ¿Te has sentido bien, mal? ¿Qué bien. Tipo de relación has tenido? He sentido muy bien con mi junta de tratamiento, no tengo nada que quejarme, porque si fuera por ellos, estoy segura que hacía mucho más por mí, pero como soy extranjera y quiero volver, tengo la exposición, no tengo tantos medios, por ejemplo, de salir, de permisos, cosas.
pero estoy esperando mi ida y bien, con los profesionales, con todos muy bien. ¿Y dónde estás? ¿Has dicho que tienes un buen trabajo? Sí. Y estás en un buen nivel, has dicho. ¿Eso qué quiere decir? ¿En qué nivel estás y qué trabajo tienes? Yo ahora mismo trabajo en cafetería de Brías. Sirvo bocadillos a mis queridos funcionarios y todos. Y café. Y estoy en nivel 2, que es un nivel de respeto en Brías, que tenemos las duchas abiertas, tenemos nuestro propio office, somos pocas chicas. Tenemos muchas cosas que nos facilitan más la vida y más regalías, por así decir, que en Donasú es más restricto. Y nosotros ahí, que somos destinos de confianza, estamos mejor. Pero eso también hay que conquistar y hay que merecer. Por tanto, ¿no? Tiene valor estar ubicada en ese departamento. Tiene valor, claro. Y se merece la pena luchar por estar allá. Sí, mucho, mucho, mucho. O sea, es un aliciente, ¿no? Sí. Poder estar allá. Sí. Porque eso te da una oportunidad de poder trabajar en algún sitio mucho mejor. Sí, y más tranquila también, que estamos más tranquila ahí. Si no quieres hablar con nadie, quieres estar solita en tu habitación, puedes estar, porque las puertas están abiertas. Puedes luchar cuando quieras. Pero también es muy importante portar bien ahí encima. Porque si estamos encima, tenemos que portar bien, tenemos que dar ejemplo, ¿no? Y bien, estamos bien ahí encima. Yo creo que nadie puede quejar de dónde estamos. ¿Y desde la distancia, cómo vives las relaciones familiares? Dura. Madre, dura. No hay palabras. Me ha dicho que no le preguntará mucho porque no puede. Pero tú te has sentido acompañada, ¿no? Me has hablado que aunque en la distancia, sí, siempre te has sentido acompañada por esa familia. Uh-huh. Tú sí que te has sentido bien acompañada. Sí, sí, si no fuera por mi madre, hoy no estaría aquí. Cuando salgas, ¿estás ilusionada? ¿Tienes ganas de salir? ¿Tienes ganas de...? Mucha. Si pudiera, hoy mismo, de aquí al aeropuerto. Bueno, ahora cuando salgamos nos vamos. Pero bueno, hay que esperar. Pero estoy en la etapa final ya. Ya he cumplido todos mis requisitos, he portado bien. Y ahora lo que me toca es salir. Pero tengo que esperar, venir la policía. Pues la verdad es que, bueno, Marina es un testimonio de una persona que yo creo que ha hecho un recorrido, no es una persona que ha ido lineal, ha ido subiendo y bajando, sí, pero ha sido capaz de mantener una estabilidad, bueno, de mantenerse estable y de poder salir con una perspectiva de futuro. Bueno, yo te vuelvo a dar las gracias por poner voz a otras muchas internas que están en esta misma situación que tú o en otras diferentes, pero que también tienen esta peculiaridad de ser madres, mujeres y están en prisión. Muchas gracias a todos y gracias. Gràcies, Anna i Marina. Ens has fet molt bona valoració, ens has fet publicitat i bueno, espero que no sigui un fet anecdòtic la teva bona valoració. I espero que puguem, perquè som conscients que ens queda recorregut de millora i sabem que moltes persones no han pogut fer aquest procés tan positiu que has fet tu i és aquí on hem de centrar els esforços. Moltes gràcies pel teu testimoni. Eh? Gràcies. Llavors anem a, si us sembla, podem fer uns minutets si hi ha alguna pregunta a la sala, sisplau. Bona tarda, ja. És una pregunta per Saneta, que la vaig conèixer a Brians, vaig estar uns mesos allà i va tenir una mediació per un conflicte amb una companya, però la meva pregunta és més destinada a quan t'acullen, eh? Vaig rebre l'acolliment d'unes companyes, de la Natàlia i de la Eva, que li donareu records de part meva perquè va ser molt maco. I la pregunta en si és per què no hi ha un tríptic informatiu? Perquè tu quan arribes molt neguitosa, arribes molt nerviosa. Et diuen, has de fer una instància per això, has de fer una instància per allò, has de fer això, has de fer allò. Llavors, per què no es fa un tríptic o un fullet informatiu que després, quan vas a l'habitació, tu puguis llegir una mica amb tranquil·litat, no? Posant-te de peus a on estàs, el que et ve per davant, etcètera, etcètera, no?
per què no es fa això? Perquè inclús l'altre dia a la classe de la Sofia, que és expressió artística, ho parlàvem, perquè ara estic a Batràs, i allà també va haver-hi una acollida al meu primer inici, però quasi que no la vaig veure, perquè el cop és tan fort que ni te'n recordes d'això. Llavors, clar, necessites una mica doncs, allò, un petit tríptic informatiu de dir on t'has d'adreçar, a qui, etc etc. I una altra segona pregunta, que no sé a qui pot anar adreçada del resto de ponents que n'hi ha, és la invisibilitat de la sexualitat de la dona a presó, que s'ha parlat molt poquet, però tenim les nostres necessitats, tant siguin més joves o més grans com jo, que ara tinc 55, però existeix, n'hi ha. Però la intimitat aquesta que podries tenir en una habitació de 4, 5, 6 companyes no t'ajuda a poder tenir una vida sexual, que es parla poc també, no?, d'aquest tema. Moltes gràcies. Doncs et confirmo que sí que existeix aquest tríptic, que bueno, està exposat al tema dels horaris regimentals, a les diferents activitats, com sol·licitar-les... Va pitar-ho tant. Com sol·licitar-les, el tema de les instàncies que s'han de fer, i em sap molt de greu que tu no te l'hagin pogut donar, perquè normalment són elles qui... Jo faig revisions, però són elles qui em diuen Zaneta, falta aquest tipus de material, o falta el tríptic, o falta els horaris de l'economat, falta l'horari de lavanderia, no? De quines robes neteja, quin dia. Existeix el tríptic, i et torno a dir, em sap molt de greu que no t'hagin pogut donar, perquè a mi tampoc em va arribar l'informació. Quan vaig arribar a Batràs la primera vegada, tampoc me'l van donar. Sí que les companyes et donen molta informació, però tu estàs en xoc, no? I potser sí que me'l van donar, però jo no el vaig rebre com un tríptic informatiu de tot. Vull parlar amb la jurista, vull parlar amb el subdirector, vull parlar o adreçar-me una carta, ja no parlar perquè... Jo sé que teniu molta feina, són moltes, i d'escassos recursos a vegades o d'escassa juristes o mediadores, etc, per les noies que hi han. Però ha de ser una cosa que puguis agafar d'una taula que hi hagi o d'un panell informatiu que hi hagi, que diguis, ostres, mira, doncs això m'ho emporto i ho llegeixo tranquil·lament a l'habitació, no? És per això que jo el desconeixia, si existia, ho sento, perquè tinc molt bon record de Brianzo. La veritat és que potser estava molt més tranquil·la i tal, però em vau acollir molt bé, la veritat. Les companyes, les professionals, etc. Sí, el tema sexual, a les transparències hi havia una part que tenia a veure amb el tema dels vincles. Llavors sí que hi ha un estudi molt interessant d'una companya del País Basc, d'Estivali de Miguel, que tracta tot el tema de les relacions. I una de les qüestions que jo volia comentar, però que per temps no ho he acabat fent, té a veure amb la idea de què passa amb les relacions sexoafectives dintre de la presó, no? Llavors, també sabem que per una qüestió també de necessitat de suport emocional i de més, acaben havent moltes relacions sexoafectives entre internes, no? Llavors sí que detectem que hi ha alguns centres doncs, que si les internes ho demanen poden estar juntes a la mateixa cel·la, compartir la cel·la. No sé si això es dona a tots els centres o no. No sé si vosaltres ho sabeu o no. I una mica la recomanació era aquesta, no? Que els vincles positius que es puguin generar dintre de la presó, ja siguin sexoafectius o no, doncs que es pogués facilitar, no? com un espai de donar-los, no? Pues la importància que tenen. També ha sortit, ho has parlat, em sembla que tu abans, i també ha sortit, ho ha dit l'Anna i ho ha dit algú més, el tema dels espais de seguretat, l'Àngela també ho ha comentat, no? Els espais de la necessitat d'espais de sentir-vos segures, no? Quan hem anat de voluntàries,
una qüestió que estava molt clara era quan era una activitat que era oberta i anaven canviant les internes, no? D'alguna manera, aquella activitat no acabava ningú de sentir-se bé o d'obrir-se del tot. I, en canvi, quan hem fet activitats i hem tancat el grup a petició de les usuàries, allò ha funcionat molt millor, no? Llavors, és d'alguna forma també repensar, no? Com són els espais, com els espais tenen o en allà es poden desenvolupar diversos tipus de relació diferents i com potenciar que siguin positius, no? Jo trobo que, o sigui, el que hem trobat en aquesta recerca és que aquells centres que faciliten, per exemple, que les dones que s'han emparellat comparteixin cel·la, doncs és una bona pràctica. No sé si amb això responc al que demanaves. Jo afegiria que aquesta pràctica és l'habitual, diguéssim. S'afavoreix que les persones que volen viure juntes, sigui per una relació afectiva o perquè s'entenen en convivència, doncs es facilita que això sigui possible. Només es denega aquesta possibilitat quan ja imperen raons de seguretat, les que siguin, no? Però sí, això és una pràctica estesa. Doncs, si no hi ha més preguntes, farà la clausura de la jornada el director general d'Afers Penitenciaris, el senyor José María Montero. Gràcies.